Aquests dies hem renovat 2 parcs infantils de les Borges. Un és aquest, que era el parc del Patufet, i un altre és el de la plaça Europa. Aquí, amb aquest parc del Patufet, hem canviat el mobiliari i hem ficat el cautxú, que en aquest precisament no n'hi havia. Al de la plaça Europa el que hem fet és que hem renovat també el mobiliari i hem renovat el cautxú, allà sí que hi havia, però estava molt malmès. Llavors, aquesta renovació de mobiliari ha comportat que hem tret barreres arquitectòniques i han fet les joguines, els elements de joc, molt més inclusius, perquè hi puguin jugar tots els nens i nenes de les Borges, cosa que us convidem a disfrutar els 2 parcs en família i que els gaudiu tots plegats.